Doncs aquest projecte dels videojocs d'Scratch doncs és per conscienciar a les persones sobre la sostenibilitat i, per exemple, aquest tracta sobre l'aigua i sobre estalviar-la. En aquest cas, consisteix en recollir aigua de la pluja a partir d'un bidó per poder després regar una planta. Gràcies a aquests jocs, els alumnes el que poden és aprendre el tema d'estalvi d'aigua de manera divertida i amena. Al projecte de l'hort hem fet una maqueta que simula l'hort de l'institut amb la bassa, l'hivernacle i un petit hort. La relació que té per estalviar aigua és que el sistema de reg es basa en quatre funcions. Quan aquestes funcions es compleixen, que són l'humitat de terra, si hi ha aigua a l'hivernacle, si està plovent o no, i els raigs ultravioletes, comença a regar. Si falla algun dels factors, para a regar. Això facilita que no s'estalviï aigua, perquè clar, a les rotondes del Prat, per exemple, reguen, o sigui, estan programats per regar a certes hores. Potser reguen quan està plovent i ningú el para. Això malgasta molta aigua. L'any que ve s'està mirant si podem continuar amb aquest projecte i poder aplicar-lo a l'hort de l'institut. El més interessant a la visita d'Aigües del Prat per mi va ser l'autogestió que té aquest municipi, perquè autogestionem nosaltres l'aigua, i també que l'aigua la captem dels aqüífers que tenim sota del delta de Llobregat. A les visites que nosaltres preparem, el que volem transmetre és que la gent, els joves que veniu, sigueu conscients de la dificultat, de la tasca, no?, que hi ha darrere d'aquest gest que fas al dematí quan aixeques l'aixeta i surt aigua. A darrere de tot això, la quantitat de feina, les hores de dedicació, la tasca intensa que hi ha perquè això sigui un fet quotidià que tothom pugui arribar a trobar normal. Crec que no som conscients del que significa no poder tenir aigua, ja que bueno, nosaltres, com he dit, la malbaratem, no fem un bon ús i hi ha gent que ha de recórrer quilòmetres i quilòmetres per aconseguir una galleda, per exemple. He llegit a pàgines de l'ONU i de l'UNICEF que al dia moren més de 1.400 nens per falta d'aigua o per falta d'atenció, perquè poden beure aigua que està en mal estat i poden agafar malalties molt greus que ja no hi ha medicaments apropiats per tractar-les. Bé, des de l'Institut Valdiri Lera considerem fonamental el fet de transmetre al nostre alumnat que l'aigua és un bé comú i també és un dret universal, un dret humanitari. Sobretot fem veure en primer lloc que grans problemes presents en l'actualitat, en el món, com per exemple la desigualtat de gènere, l'analfabetisme, les malalties, la fam, tenen un origen comú en la irregular, podem dir, distribució dels recursos hídrics o gestió de l'aigua. En aquest sentit, és fonamental entrar a l'aula la idea d'una cultura hídrica doncs, que sigui equitativa, que sigui eficaç, que sigui respectuosa amb el medi ambient i que contempli doncs, aquest dret humà per a totes les poblacions humanes del nostre planeta. Sí, el Prat és un dels pocs municipis de l'entorn metropolità que fa una gestió directa en el tema de l'aigua, és a dir, té una empresa pública, vol dir que el capital és 100% municipal, és teva, és meva, com a ciutadans del municipi que som, i això té uns avantatges. Això fa que d'alguna manera el preu que es cobra als ciutadans per aquest servei sigui el preu el més just possible, just el necessari per poder donar el servei que els ciutadans demanden. Que hi ha beneficis? Perfecte, es reinverteixen. Què vol dir reinvertir-los? Es millora el tractament, es canvien més ràpid, amb més freqüència, les canonades quan es fan velles i es permet d'alguna manera anar millorant a poc a poc la qualitat. L'aigua per mi és molt important, tant per les persones com pels animals i per les plantes, i doncs és un bé escàs i l'hem d'aprofitar molt, no?